L'Equip 40 és una cooperativa de treball associat que va néixer l'any 1986 com a resposta a l'inquietud d'un grup de professionals que volia prestar serveis d'atenció a la petita infància. Con la cooperativa gestionamos el Centro de Desarrollo Infantil y Atención Precoz, que está vinculado a la Red de Servicios Sociales de la Generalitat de Catalunya y es uno de los CEDIAPs que está en el Baix Llobregat. Doncs el CEDIAP ofereix serveis adreçats a la petita infància, no? I fa les tasques d'un centre de desenvolupament infantil i atenció precoç, que són la prevenció, la detecció, el diagnòstic i la intervenció terapèutica. I tot això per nens amb dificultats de desenvolupament o amb risc de patir-los des de la concepció dels nens fins als 6 anys i adreçat també a les seves famílies. En el CEDIAP actualmente somos 24 trabajadores, 15 de los cuales somos socios cooperativistas y las profesiones son neuropediatras, psicólogos, logopedas, fisioterapeutas, trabajadora social y el equipo administrativo. A veure, aquest model és un model que es va escollir el grup de professionals que van iniciar l'activitat. La seva idea era oferir un servei sense ànim de lucre, llavors aquesta fòrmula permetia l'associació de professionals i no tenir afany de lucre i també els hi possibilitava optar a subvencions de l'administració. Vaig treballar com treballadora 6 anys al CEDIAP i després em van proposar formar part de la cooperativa. Ja porto 2 anys sent cooperativista. Llavors és una responsabilitat important, jo em vaig sentir així amb molta responsabilitat, però també una oportunitat de poder crear l'empresa que vols, seguint els objectius que tens i la filosofia de l'empresa i poder fer-la una miqueta com t'agradaria que fos. I llavors ara estem intentant cercar un camí que respecti la participació, la pluralitat i tot aquest funcionament democràtic que tant ens agrada, però que també ens doni una mica més d'agilitat a nivell operatiu. Ho recomanaria per a aquella gent que busqui fer el seu propi camí de manera molt activa i implicar-se molt en el que és el seu lloc de treball i també implicar-se en canviar el teixit social que els envolta.